Bon vespre, doncs sí, en concret són 160 les persones d'entre 58 i 99 anys que es van aplegant aquí ja per començar a sopar en breus instants al Club de Jubilats del carrer Vassallo de Maó. I hem de dir que fins i tot ens comentaven des de l'organització que hi ha qui s'ha quedat sense etiquet. I és que l'espai és el que és, el club no dona per més, però també és normal que s'hagin esgotat aquests tiquets per al darrer sopar de l'any. Si veiem el menú, per exemple, hi ha canapés, hi ha embotits ibèrics, hi ha salmó, hi ha corbina, hi ha porcelleta de Segòvia i també tatín de poma. Tot plegat per anar escalfant l'ambient, perquè després, evidentment, el canvi d'any s'ha de celebrar com toca, amb els 12 grans de raïm, i aquí, també, com no, amb ball. Continuo un baile y hasta que el cuerpo aguante. Una y media, dos, dos y media... Com si fos una família. I, bueno, quan fem algun que juguem a parxís, alguna cosa d'aquestes, alguna afinitat, o fem una braneta, doncs, pues bueno... El menos fet de que després te fan una abraçada i te diuen gràcies ja és fabulós. És nostra primera vez que este número de gente, que és un dia molt especial, fin de any, i lo queremos festejar a lo grande.